el primer any que participem, som 4 a l'equip, estem molt contents i contentes per veure com anirà tot plegat i també estem molt nerviosos i res, participem perquè és una bona causa, hem de col·laborar amb la recerca i per ajudar tota aquella gent que ho necessita afectada per aquesta malaltia. Yo nado la travesía en memoria de una amiga que se llama Cecilia, que murió hace un par de años de también un cáncer de mama metastásico. Y ella dibujaba mucho, entonces pensé, bueno, sería buena idea nadar este reto en memoria de Cecilia. Y Cecilia, como dibujaba, me animé a proponer hacer dibujos de la travesía para dejar un testimonio escrito, gráfico, también de la emoción que llevamos, de la aventura que estamos haciendo, pero con dibujo que tiene un lado mucho más cercano y que toca mucho más a la gente, yo creo. Y hice eso en principio para homenajear a Cecilia, pero también para dejar a estas chicas que vienen de Irlanda un elemento que pudieran llevarse a casa. Entonces, la idea era hacer este relato así en imagen y quizás hacer una pequeña edición para poder también distribuirlo, venderlo y así recaudar fondos para la lucha contra el càncer. Doncs soc el Dani, moltes gràcies a l'organització i molta força a la gent que està patint aquesta maleïda enfermetat. Som-hi! Per primera vegada a l'Oncoswim hem superat la barrera dels 100.000 euros, això supera totes les expectatives i de part de tot l'equip d'investigadores del projecte de recerca en càncer de mama triple negatiu volíem donar les gràcies a tots els nedadors especialment i també a tots els equips i tota la gent que potser avui no és a l'aigua però que ha estat durant tot l'any treballant per arribar a aquesta recaptació històrica de la història de l'Oncoswim. De debò, moltes gràcies pel vostre recolzament a la recerca i amb el vostre suport i el suport de tothom és com podem anar avançant en aquest subtipus de càncer de mama tan agressiu que és el càncer de mama triple negatiu. De debò, moltes gràcies.